En primer lloc, disculpeu bon dia, ja que tots estigueu bé, i disculpeu també el retras en l'inici perquè, ja sabeu que les videoconferències se solen allargar. Hem tingut este matí junta de govern i després tenim reunió de govern i com la reunió de govern s'ha allargat una miqueta, per això hem retrasat mitja horeta la roda de premsa. I la intenció també és, encara que la junta de govern d'avui té dos únics assumptes, ja sabeu que estem treballant ara en juntes de govern una miqueta més reduïdes des de l'inici d'aquesta crisi sanitària, però la idea és anar recuperant una miqueta la normalitat, encara que sigui de manera telemàtica, recuperant juntes de govern totes les setmanes. La setmana que ve recuperarem també les meses de contractació i també volíem recuperar aquestes rodes de premsa, encara que la situació és la que és i estem treballant en les condicions que podem. Avui portàvem, com dia, dos assumptes. El primer és l'adjudicació de subministres d'energia elèctrica per al Patronat d'Esports. És l'adjudicació d'un expedient que es va aprovar el 6 de febrer del 2020, és a dir, que ja estava únicament a falta de passar per Junta de Govern l'adjudicació. Tots els tràmits previs abans de l'estat d'alarma ja s'havien realitzat i és una adjudicació que deriva de l'acord marco de la Generalitat Valenciana en quant a subministre d'energia elèctrica i és per això que s'ofereix únicament a tres empreses dins d'aquest acord marco, a Iberdrola, Clientes, a Gas Natural i a Endesa. Les tres van presentar ofertes i Iberdrola ha sigut la que ha presentat una oferta més avantatjosa per a l'Ajuntament. Se proposava un import màxim de licitació de 363.000 euros a l'any i s'ha adjudicat a Iberdrola Clientes, com us comentava, per un valor de 295.000 euros, és a dir, una baixa de 68.000 euros aproximadament. I després el segon punt que tenim és aprovar l'inici d'un expedient d'operació de tresoreria, l'operació de tresoreria 2/2020, una operació de tresoreria nova de 30 milions d'euros, amb les mateixes condicions que el que vam aprovar fa unes setmanes. Si us recordeu, fa unes setmanes vam aprovar una operació de tresoreria de 20 milions d'euros amb cancel·lació tipus 0, és a dir, una operació que és avantatjosa per a l'Ajuntament i en aquest cas el que fem és augmentem aquesta operació de tresoreria amb una nova operació de 30 milions d'euros en les mateixes condicions. Repetís, sí que és veritat que n'hi ha una xicoteta diferència en el que vam treure a concurs i vam adjudicar a banca, se podien presentar ofertes a partir de 5 paquets de 5 milions d'euros i en aquest cas augmentem a 10 milions d'euros, diguem, l'oferta mínima d'operació de tresoreria. Té un objectiu triple, aquesta oferta o aquest inici d'expedient d'operació de tresoreria. Per una part, agilitzar el pagament a proveïdors en una situació com aquesta. Això, a més, ja s'està aconseguint amb la delegació de l'aprovació de les factures en el regidor delegat d'Hisenda i no en la Junta de Govern local, com se fa habitualment. El segon objectiu que tenim és que previsiblement en els temps en els que anem a entrar o en els temps que tenim actualment anem a tindre una reducció d'ingressos per part de l'Ajuntament i en aquesta operació de tresoreria no perdem aquesta força o aquest múscul, aquesta capacitat econòmica. I després el tercer objectiu que tenim és que entenem que el dia després que això tot passe, que l'Ajuntament serà una de les administracions que tindrà que treure el múscul per a poder reactivar aquesta economia. És per això que iniciem ara aquest expedient d'operació de tresoreria. En total, en el moment que aquest puguem adjudicar-lo, tindrem 50 milions de tresoreria per a poder pagar el més ràpid possible als contratistes, als proveïdors de l'Ajuntament i d'aquesta manera que no tinguin problemes de liquiditat en la medida de lo possible el que pugui fer l'Ajuntament. I avui simplement són dos cosetes. N'hi ha vegades que vos contaven 40 o 50 i avui únicament tenim dos
però estic segur que si primer teniu alguna pregunteta sobre alguna d'aquestes dues qüestions i després ja obrem el torn de preguntes per a qüestions d'altre tipus, si vos pareix. Si queréis, me avisáis y os voy dando audio, vaya. Vale. Anem a veure. Castelló no tenia pressupost per a 2020. Significa això que se necessita operació de tesoreria per a dispondre de diners o que si haguera tingut pressupost aprovat solament hauria d'haver fet una modificació de crèdit? No, són coses totalment diferents, Esperanza. De fet, l'Ajuntament actualment no té un pressupost nou, però té un pressupost prorrogat en el qual el tema dels ingressos se preveu similar al que se proposava en el pressupost nou de l'any 2020. L'operació de tresoreria simplement el que ens serveix és per a guanyar en liquiditat i per a que, evidentment, en el nou temps en el que entrem, previsiblement se van a reduir aquests ingressos, doncs puguem fer, encara que sigui de manera puntual, puguem fer els pagos que se necessita. Si haguem tingut un pressupost nou aprovat en gener o aprovat en desembre de l'any 2019, els problemes que ens ha portat aquesta crisi tampoc els podríem resoldre en aquest pressupost. És a dir, igual tindríem que tirar mà d'una operació de tresoreria per a que les empreses no patiren una falta de liquiditat. El tema de no tindre un pressupost, en aquest sentit, no té res a veure. Esta operació de tesoreria respon més als problemes que sorgeixen a partir de la crisi sanitària, del paró econòmic, que no al fet de tindre o no tindre un pressupost nou. Sí, ¿se me oye? Sí. Sí, vale. Sí, Rafa, has comentado que esta operación permitirá, ¿no?, agilizar el pago a proveedores. No sé si podemos hablar de alguna cantidad, ¿no?, que se va a cubrir, ese pago pendiente, ¿a cuánto asciende? No son tantos pagos pendientes, porque sobre todo es el hecho de que en ciertos momentos los ingresos del ayuntamiento en un año normal tienen unos periodos de valle que se resuelven con operaciones de tesorería. Eso es lo habitual en cualquier año, no ahora en 2020 con el COVID. Es verdad que previsiblemente ese periodo de valle de ingresos va a ser más prolongado y entonces nos anticipamos a ese problema que pueda venir en un futuro cercano y hacemos ya la operación de tesorería. Ya se hizo con la de los 20 millones de euros, pero como tiene una cancelación de 0%, entendemos que no está de más pedir otros 30 millones de euros más de operación de tesorería para tener el músculo suficiente para hacer frente a lo que venga en los próximos meses, que la magnitud, pues desgraciadamente, aún no sabemos tampoco de cuál va a ser. Actualmente, el periodo medio de pago está dentro de la ley, está cumpliendo con lo que veníamos, con los indicadores que veníamos marcando en los últimos años, en los últimos meses, y actualmente no tenemos un problema en ese sentido. Pero con un criterio de prevención y de previsión, lo que hacemos es pedir una nueva operación de tesorería más para que el ayuntamiento no sea parte del problema, sino que sea parte de la solución en la liquidez de las empresas. Jo volia preguntar una coseta. Me sentiu? Sí. Sí? Vale. Respecte a la petició del Partit Popular de portar al proper plenari la proposta de que els regidors se rebaixen el seu salari, què li pareix? Bé, jo com a portaveu del govern el que us puc dir que nosaltres estem pensant en mesures que més enllà de l'estètica siguin funcionals. És a dir, nosaltres entenem que un pla potent que doni solucions reals, i més enllà de que siguin més o menys estètiques, als problemes d'aquesta crisi sanitària i de les conseqüències que aquesta crisi sanitària ens comportarà,
pues cree que és el que realment la ciutadania demanda. Dicho lo qual, a mi me consta que n'hi ha grups polítics, n'hi ha grups municipals que han renunciat a l'aportació econòmica que se'ls fa des de l'Ajuntament. Me consta també que n'hi ha regidors que a títol personal han donat part del seu sou a causes benèfiques com el Banc d'Aliments i demés, més enllà de que no s'hagin anunciat. Però nosaltres el que estem treballant és en un pla potent de reactivació que considerem que és el que necessita la ciutadania. ¿Tienen idea de cuánto se ha gastado ya el ayuntamiento con el tema del coronavirus? Es una pregunta complicada porque realmente vamos más, digamos, resolviendo situaciones que nos van apareciendo y hasta que no finalice todo un poco, pues no acabaremos de ver, entre otras cosas porque hay cantidades que aún se están perfilando, por ejemplo, todo el tema de indemnizaciones, de contratos que nos están ejecutando, que estamos trabajando con las diferentes empresas contratistas, o, por ejemplo, es evidente que el gasto en emergencia social se ha disparado como es, que es lo que toca, es lo adecuado, y el ayuntamiento tiene que estar ahí. Y al final esa cuenta aún no la tenemos hecha porque lo que estamos priorizando es el dar soluciones y después ya veremos lo que hay, pero evidentemente en el momento que se vio la necesidad de abrir un nuevo albergue provisional en el Polideportivo de Castalia, no nos paramos a pensar cuánto iba a costar o cuánto no iba a costar, sino que lo que considerábamos necesario es que primero se hiciera, independientemente de si fuera con presupuesto nuevo, con un presupuesto prorrogado. De hecho, se ha hecho, se han aumentado, por ejemplo, los menús a menores en situación de vulnerabilidad, se han aumentado los menús que se han llevado a gente mayor, se ha dado un servicio que antes no se daba y eso ha supuesto un aumento económico, evidentemente, de gasto económico en todo el tema de los albergues, y la verdad es que esa cuenta total, digamos, aún no la tenemos, Esperanza. ¿Y a cuánto ascendería la deuda del ayuntamiento con las nuevas operaciones de tesorería? Es que las operaciones de tesorería no generan una nueva deuda, es decir, es dinero que se pide para poder tirar mano de él y después además tenemos una cancelación gratuita anticipada. Si a los 20 millones de euros que aprobamos hace unas semanas le añadimos estos 30, significa que el ayuntamiento, en el momento que esto se adjudique, que hemos aprobado hoy se adjudique, tendrá una capacidad de tesorería de 50 millones de euros. Pero no es un préstamo como tal. La otra vez ya aquí sacamos el de los 20, ya lo explicamos.